Bé, si abans us he dit o després us ensenyaré un llibre que l'autor era d'Oxford, ja sabeu quin és, ara, o un altre dia, això, com que aquests vídeos aniran sortint, aquí Javier Marías. Javier Marías pot ser catalogat de moltes maneres i cada un dirà el seu adjectiu, jo no els diré. Haig de dir que aquest llibre, sobretot a l'anterior, Todas las almas, i aquesta trilogia aquí posada, a mi em va agradar molt. Potser perquè parla d'Oxford, potser perquè parla d'altres coses, però és un altre gran llibre, i torno a dir, són 1.300 pàgines, aquí ens anem superant dia a dia. Si voleu començar, és el moment ara de llegir tot Maries.